No hi ha imatge més típica que la d'un futbolí a un bar. Tot això cada cop n'hi queden menys. Per això aquí a Santa Bàrbara s'ha creat una associació per a fomentar-ne l'ús. Ho expliquem aquí al Connecta de Comarques d'aquí uns minuts. I cada cop hi ha menys futbolins als bars. Per això, a Santa Bàrbara han creat una associació per revifar aquesta afició i poder tenir un espai per trobar-se i compartir el joc. Ara, des de l'Ajuntament, se'ls dona suport per obtenir un espai on instal·lar futbolins i altres jocs, com per exemple el billar o el ping-pong. Dani Camacho fa poc que l'associació està en funcionament, però han començat ja amb les activitats. Doncs sí, molt bona tarda. L'associació de futbolí d'aquí de Santa Bàrbara fa 4 mesos que està en funcionament, però són molt actius i ja han celebrat aquí dos tornejos. I avui vos volem explicar justament per què va començar aquesta associació, que és l'única que hi ha de futbolí al Baix Ebre i al Montsià. A la Terra Alta sí que n'hi ha, però aquí és la primera que existeix i és aquí a Santa Bàrbara. Per això volem parlar amb el seu vicepresident, i és David Albiol. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. En quin moment vau decidir plantejar-vos de crear aquesta associació, la primera, com diem, d'aquí del Montsià, també? Bueno, això va néixer l'any passat, que vam pujar allà dalt a la Corbera. Vam veure allí moltes parelles, hi havia més de 50 persones de totes les edats. I em va recordar una miqueta uns anys abans, no?, que hi havia futbolins per aquí, tothom ens uníem i fèiem pinya. I, bueno, pues, hem agarrat i enguany pues, hem intentat tirar-ho a nosaltres. La veritat és que vam tindre molta bona ajuda de Corbera, de l'associació que hi ha allà dalt, que fa uns 8 anys que està formada. També doncs, l'Ajuntament d'aquí de Santa Bàrbara també ens ha apoyat i sobretot doncs, tots els participants, que els dos tornejos han sigut dos èxits. Ha vingut molta gent. M'explicaves una mica la nostàlgia que hi havia, no?, d'anys anteriors, de la vostra joventut, potser, de que hi havia molta tradició, no?, d'anar als bars i jugar amb els futbolins. És la intenció, no?, recuperar una mica aquesta il·lusió d'anar al bar o a qualsevol lloc i jugar al futbolí. Sí, sí, és així. Nosaltres, bueno, jo me recordo que de minut pues, anàvem a un bar i posàvem 4 o 5 hores, estàvem allí jugant i la gent no parava de participar i passaves una tarda pues, estupenda. El futbolí, explica'm-nos una mica les normes que teniu aquí, perquè me consta que són diferents de les de fora que podem trobar, potser. Sí, bueno, de normatives n'hi ha diverses. Hi ha dos que són les bàsiques, que és el primer toc o a tocs. Fora d'aquí se sol jugar a tocs i nosaltres aquí a Santa Bàrbara doncs, juguem al primer. Ja des de fa molts, molts anys ja sempre s'ha jugat així i nosaltres ho hem intentat continuar igual. Sí que han modificat algunes coses per les normatives que hi ha i fora d'això, perquè volem fer-ho el millor possible, però intentem adequar-ho a com se jugava abans. I ràpidament, algun consell que mos pogués donar per a jugar bé al futbol? Jugar molt, passar moltes hores. Molt bé, moltíssimes gràcies, David. I com diem, també l'associació de futbolí aquí de Santa Bàrbara tenen també el suport de l'Ajuntament i ara s'està buscant un local aquí al municipi per a poder jugar també al futbolí i altres jocs. Per això contem amb el regidor d'Esports de Santa Bàrbara, Lluís Cremeno. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Primer que res, què vos sembla aquesta iniciativa que ha nascut aquí a Santa Bàrbara, única associació que hi ha aquí al Montsià? Pues bueno, la veritat és que quan ens ho van proposar a l'Ajuntament vam canalitzar en seguida aquesta demanda, perquè creiem que aquest tipus de jocs que són atemporals, que uneixen generacions, que pots estar ben jugant des d'infants de 14 anys fins a gent de 60, 65 anys, la veritat és que era una cosa que costa avui en dia poder trobar una cosa que poguéssim jugar a totes les generacions, i això fa molta pinya, i com no podia ser d'altra manera, l'Ajuntament ho potenciarem dintre les nostres possibilitats tot el que poguéssim. I ara, juntament amb l'associació, esteu buscant un local, no?, per encabir tots aquests jocs. Sí, ara en aquest moment tenim en previsió un parell de locals, estem mirant quin és el més idoni, perquè clar, doncs, vull dir, entrenar també, doncs, vull dir, el que no volem és generar molèsties al veïnat i que es puguin compaginar tant l'esport com l'esport lúdic en el descans del vin, i creiem que tenim ja un local definit, també està climatitzat, pensem que podrà ser un molt bon lloc perquè pugui disfrutar l'associació i que, bueno, que en la dinamisme que té crec que ens obligaran a anar creixent. Moltíssimes gràcies, Lluís, i vos deixem que continuïs jugant al futbolí. Doncs ja sabeu, tots els que ens esteu mirant, i també a tu, Biel, recordeu que si voleu jugar al futbolí, aquí hi ha una associació a Santa Bàrbara per a poder jugar, que pròximament tindrà un local, i també per aprofitar i recordar tots aquests temps de quan potser eren joves, de recuperar aquest esperit de jugar al futbolí. Aviam, Dani, tu que ets jove encara, no vols jugar una miqueta al futbolí per nosaltres? M'atreviré, va, una mica, a veure si me... Jo sóc bastant dolent, però ho intentarem.
A veure si tireu alguna bola. Vinga, ah, ja està. Vale. Se'm dona molt malament. Mira, ja està. Ja m'ha fet, ja fet gol. El micro a la mà és com... Ja ho has vist. El que havien de fer és aguantar-te el micròfon perquè poguessis també quedar-te amb el porter. Moltes gràcies, Dani. Va, més encerts per la pròxima partida.